¿Quieres hacer publicidad en Sant Andreu Televisión? Ahora es fácil, contacta con nosotros en el 689-04-2883 y nosotros nos encargaremos de todo. Si has visto este anuncio, es que nuestra publicidad es efectiva, ¿no crees? Desena edició del certamen literari Ciutat de Sant Andreu de la Barca, organitzat per el Fòrum Cultural Gaspar de Preses. El senyor Aureli Vázquez, secretari del fòrum, ens explica la història d'aquest certamen literari i la gran participació que ha tingut aquest any, al voltant de 400 obres presentades. El Fòrum Cultural Gaspar de Preses és una entitat cultural molt, molt arrelada a la ciutat de Sant Andreu de la Barca, que pretén impulsar la creació no només literària, sinó cultural, però és veritat que especialment és coneguda pels seus premis literaris, i no només pels premis literaris, sinó també per tots els actes, les presentacions de llibres, les reflexions, les jornades i taules rodones que va convocant a la Biblioteca Aigüestoses, habitualment. Bueno, aquest és un any especial pel certamen literari perquè arribem a la desena edició. O sigui, molt especialment, perdó, m'agradaria destacar la importància d'un gran poeta, que és el José Corredor Mateos, que va ser Premi Nacional de Poesia l'any 2005, que avui serà present aquí, per cert. S'han presentat aproximadament 400 obres, no recordo la xifra exacta, però aproximadament va per aquí, unes 400 obres, i la dotació econòmica és de 550 euros per categoria, per les 5 categories. És un tòpic, però evidentment el jurat sempre ho té complicat, i aquest any penso que també. S'intenta arribar, i de fet s'aconsegueix perquè és un requisit indispensable, que hi hagi unanimitat de les 5 persones que integren el jurat, i per tant això és com escollir el papa, no? Fins que no surt fumata blanca, aquí no surt el jurat de la... Amb la presència de l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, el senyor Enric Llorca, la regidora de Cultura, la senyora Amèlia Arroyo, diferents regidors, representants del consistori com el senyor Jordi Albert i la presència destacada de l'escriptor el senyor José Corredor Mateos, Premi Nacional de Poesia l'any 2005, es va iniciar l'acte amb un sopar en el que participants, premiats i familiars van poder fer tertúlia abans de l'entrega de premis, amb moments de música en viu interpretats per el quartet de violí Raylean. Regidora de Cultura, la senyora Amèlia Arroyo, va felicitar els responsables del Fòrum Gaspar de Preses, els participants i els premiats. Sé bienvenido y bienvenida a esta manifestación cultural cada día más prestigiosa de Sant Andreu de la Barca. Quiero en primer lugar felicitar a los hombres y mujeres del Fòrum Gaspar de Preses por la ilusión y fuerza que imprimen cada día en la organización de este certamen. L'alcalde, el senyor Llorca, va reiterar les felicitacions de la regidora de Cultura i va explicar com va sorgir aquest fòrum i el certamen literari Ciutat de Sant Andreu de la Barca. Yo reitero las felicidades, pues, las felicitaciones que ha hecho Amelia, primero, a los componentes del jurado por la difícil labor que han tenido, segundo, a los premiados, porque la calidad de sus trabajos pues es la que les ha llevado a ser premiados en este certamen. Y hace ya algunos años nos planteábamos que nuestro pueblo necesitaría un fórum para aglutinar a todos aquellos que tienen interés por la literatura, sobre todo por la escritura, por la poesía, por las letras en general. Eso se produjo alrededor del Fórum Gaspar de Preses y después nació este premio. Premio Ciutat de Sant Andreu. Així com animar el fòrum a seguir amb la tasca que dia a dia du a terme. A tots els que componen el Fòrum Gaspar de Preses i de forma molt concreta a su presidenta Isabel per la labor que estan haciendo any tras any. Les categories dels premis són 5 i els premiats van ser per relat de poesia castellana, el senyor Feliciano Ramos amb l'obra Nestio Quid Agam. Va recollir el premi el senyor Manuel Terrín. Relat curt en castellà, per l'escriptora Eva Barro, amb l'obra Zazú. Poesia catalana, per al senyor Josep Fàbrega, amb l'obra Cara i Creu.
Amb relat curt català, el premiat va ser el senyor Rafael Haro, amb l'obra La Falguera. I com a categoria local, l'obra premiada va ser Retorno a Sant Andreu de la Barca, del senyor Manuel Terrín. Al final, varen poder veure reunits a tots els premiats amb l'escriptor José Corredor Mateos, Premi Nacional de Poesia 2005. Isabel Roldán va agrair als membres del fòrum la seva tasca. Tantos, i a los que les doy desde aquí, bueno, muchísimas gracias. Sin vosotros hubiera sido imposible.